El delegat del govern espanyol a Catalunya ha enviat aquest dimecres una carta a tots els alcaldes catalans per demanar-los que compleixin amb l'obligació de mantenir la neutralitat i objectivitat en l'ocupació dels espais públics. Alguns alcaldes han contestat a Millo a través d'altres escrits, expressant que seguiran fent costat als símbols grocs i a la llibertat d'expressió. L'alcalde de Prats de Lluçanès, Isaac Paraire, contestava de forma contundent la carta del delegat del govern a Catalunya, demanant-li fins i tot la dimissió. L'alcaldessa de Vic, que s'expressava a través d'una piulada a Twitter, també era contundent amb les seves paraules d'aquest dijous en declaracions a Canal Taronja, Osona i Moianès. Estem quedant parats de la magnitud de la poca democràcia i llibertat d'expressió que ens deixen com a catalans i com a municipis. Jo no entenc per què tanta por a que el poble pugui manifestar doncs, unes idees, unes voluntats a partir doncs, de simbologia. Com a alcaldessa em nego a fer doncs, cas d'aquesta petició que ens fa el senyor Millo, senzillament perquè per nosaltres tenim clar, els alcaldes i jo com a alcaldessa, que jo vaig ser aquí escollida doncs, pel poble, i el poble aquí l'únic que està manifestant amb tota aquesta simbologia doncs, és un suport, és una ideologia, és unes voluntats, però en cap moment busquen ni conflictivitat ni enfrontaments, sinó que senzillament és una manera de manifestar doncs, unes idees. I crec que si al segle XXI en Europa com estem i amb una democràcia com ens creiem que estem, evidentment la llibertat d'expressió no pot ser mutilada d'aquesta manera. L'alcaldessa de Vic també posava aquest dijous en dubte les argumentacions que feia Millo sobre els conflictes viscuts per la instal·lació de creus i llaços grocs a espais com a les platges del litoral català. A banda d'esperar que el delegat del govern espanyol a Catalunya, segons deia, tingui seny i no judicialitzi la llibertat d'expressió. Jo trobaria greu que aquesta mesura que ara ens recomana el senyor Millo ho porti a tema judicial com pot ser la de les banderes. S'ha d'haver-hi la diferència en que el tema de banderes no deixa d'haver-hi una llei de banderes, no? I que com a edificis municipals l'has de posar, d'acord? O les has de tenir. Nosaltres hem tingut 6 anys, sí que és veritat que des de l'agost l'havíem de posar, però ja no he pogut aguantar més i per això ara l'hem posat. Però jo hi veig una mica de diferència. Aquí estem parlant de senzillament de llibertat d'expressió, de que la gent pugui manifestar amb un llaç groc, amb unes banderes doncs, o amb uns rètols o què volen doncs, com a ideari polític o de qualsevol altre tipus. Altres alcaldes, com el de Sant Vicenç de Torelló, Èric Sivina, han fet piulades anomenant majordom a Millo, i afirmant que els batlles no cediran en la defensa de la democràcia malgrat les seves amenaces.